Durant els dies 28 i 29 de desembre, Besalú s'ha omplert de racons nadalencs que va convidar el públic a passar una bona estona a la vila, començant per el mercat de l'artesania i de Nadal al Prat de Sant Pere, on es podia adquirir tota mena de productes artesanals i de la terra. A la tarda, a partir de les 5 fins a les 7 del vespre, es podia gaudir dels pastors vora el foc, del naixement i la màgia de l'esperit de Nadal i els seus ajudants que explicaven algun conte i cantada de Nadales. Tot això en marc incomparable de la vila de Besalú.